Esa vació plat. S'està concentrant, s'està concentrant. Ja ve, ve, ve com té el cap. Tot això... Tot això... Sí, és veritat que va molt ritme. De moment s'ha fotut una pila de costelles que... Era, era carta de ternera, no? De porc. De porc, era això? Bueno, la ternera i després ja porc, era això. No, però va, i això és pollastre, no? No, aquí tenim el poti. El poti no diu res, però ja va menjar. No, tu has de fer això, tu has de fer, però ja va fer fortaleses, pot poder ser gelats, pastissets, saps? El poti vine a tu, la dieta que ja ha fet, però ell no fa dieta, saps? Mira, el poti. Mira, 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 mira